Si apagues el micro, no et sent desestrint. És que hi ha una cosa que vull dir, però no puc dir, perquè és una novetat, molt novetat. Bueno, si em ve bé dir-la, pues, faré la broma de dir tal, que és que ara així. Pots apagar el micro, llavors. Bona tarda a tothom i benvinguts al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Jo sóc l'Agnès Lupion, la coordinadora d'activitats del museu, i avui estem aquí per presentar-vos a l'Helena Sintes. Ella és la comissària de l'exposició que aquesta setmana tenim els últims dies ja per veure-la, així que aquells que no l'hagueu vist, aprofiteu, que és Arquitectura talaiòtica a la prehistòria de Menorca. L'Helena és llicenciada en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i va obtenir posteriorment el Diploma d'Estudis Avançats en Arqueologia Prehistòrica, a més d'un postgrau en Turisme Cultural per la Universitat de Barcelona. La seva carrera està una mica a cavall entre la divulgació i la investigació, i bé, la unió d'aquestes dues coses ha donat com a resultat aquesta exposició, que estem molt contents de tenir a la casa i que esperem que ajudi a tirar endavant la candidatura a la UNESCO de la Menorca talaiòtica. Moltes gràcies, Helena. Gràcies a tu. Bones tardes. Primer de tot he de començar fent uns petits matisos. Primer de tot, en els cartells informatius posava que som doctora, no som doctora, no he fet tesis, però bueno, per si qualcú us demanava per què posava doctora. A lo millor d'aquí uns anys, qualque dia, l'acabaré. Una altra cosa és que, tot i que el títol es diu l'arquitectura per als morts, d'arquitectura no xerraré massa, ¿vale? El que passa que havia de sortir en el títol perquè és una mica de s'excusa de l'exposició que havíem fet. Un altre és que xerraré en menorquí, no sé si tots m'enteneu bé, si qualque cosa no s'entén m'ho deis. Temps enrere el meu català estàndard estava més desenvolupat, ara ja m'acosta una mica. I també us volia comentar que jo el que faré és una mica un resum d'estudis de molta altra gent. ¿Vale? No, les conclusions que veureu i les excavacions que explicaré. He tingut la sort de participar en algunes, però moltes altres no, i intentaré, o he intentat sempre posar la referència a la gent que va fer aquests estudis i aquestes excavacions. Molt bé. No sé si vau venir fa dues setmanes quan en Toni Ferrer va venir a xerrar de lo que seria la part dels edificis per als vius. Per si de cas no vau venir, faig una petita introducció que sol sorprendre bastant a la gent el nombre de jaciments arqueològics prehistòrics que tenim a Menorca. Una illa de poc més de 700 quilòmetres quadrats té 1.586, a dia d'avui, jaciments prehistòrics coneguts. És cert que hi ha grans poblats, com Torrengalmés, que té 5 hectàrees, i després hi ha petites concentracions de ceràmica o una petita cova, però bueno, és la major concentració de jaciments de tot el Mediterrani. En aquest mapa ja podeu veure que hi ha una diferenciació bastant important entre el que seria el nord de Silla i el sud, tot i que si tenim en compte que al nord de Silla, a la prehistòria, hi hauria moltes zones que quedarien embassades durant una temporada bastant llarga en hivern, és normal que en aquestes zones no hi hagi jaciments arqueològics, perquè no sé si ho sabeu, però la prehistòria no eren com nosaltres, que construïm cases avui en dia a llocs que sabem que es poden inundar, doncs ells això no ho feien. Una mica perquè vegeu, Menorca està dividida geològicament en dues zones, la part més antiga, que és el nord, és molt més, a veure, jo diria muntanyosa, potser aquí que teniu els Pirineus us sembla una mica estrany que digui muntanyosa, però bueno, que hi ha molt de pujolets i hi ha elevacions, petites valls, a més és una zona on la terra és impermeable, per això us deia que es queda negada d'aigua, i en canvi el sud és una plataforma miocènica bastant plana, però que la part central està dividida per barrancs. Aquí, avant. Ara.
Aquí es veuen les línies, que són aquesta espècie de cicatrius que formen els barrancs. Això és important una mica també per entendre després com es distribueixen els monuments prehistòrics de Montsilla. De monuments en coneixem de molt de tipus, hi ha fins i tot alguns que no sabem quin nom donar-los, però jo me centraré en aquells que tenen un ús funerari, que són navetes, dolmens, escoves morades, hipogeus, protonavetes, aquí s'ha colat el naviforme, que no, i esparadolmens. Val? Ara us explicaré una mica de què van aquests. La tècnica, vale, de construcció, evidentment els hipogeus estan excavats, estan picats a la roca, normalment en els marès, que és més tou que el que nosaltres li deim la pedra viva, que també no deixa de ser un tipus de calcària. I els que són construïts, la diversitat hi és, tot i que són construccions ciclòpies. Tot, pot canviar una mica el tipus de fàbrica, però sempre pedra en sec, pedres de grans dimensions i amb una sèrie de recurrències molt bàsiques, que és que es va cercar la roca mare, comencen a construir damunt roca mare normalment, segueixen filades horitzontals i les pedres que són de majors dimensions normalment estan falcades per petites pedres. No empren ciment, però sí que donen estabilitat en aquests grans blocs de pedres en falques de pedra petita. Aquestes tenen importància també. I després, si cal, veus aquí, retallen. Si han de fer un retall a la roca mare o a la pedra, el fan per adaptar-la a l'espai que li correspon. A veure, el tema de la cronologia és una mica complicat, perquè diversos grups d'investigació li donen noms diferents a cada període de la prehistòria. Però bàsicament tots els grups d'investigació estan d'acord en establir quatre moments, quatre períodes, amb un possible cinquè. Ara intentaré explicar-ho una sola. La prehistòria de Menorca no té més d'uns 2.000-2.300 anys. I veus aquí, us he posat Menorca talaiòtica és igual a Menorca prehistòrica. Això no és cert, d'acord? Perquè el moment dels talaiots són uns 500, 600, 700 anys. Però per la població de Menorca, xerrar de Menorca talaiòtica ho entenen com un sinònim de prehistòria. Val? Però hem de remarcar que el talaiòtic és un moment molt concret. Més o menys els primers 500-600 anys, l'ideny dolmènic, després es naviforme, es talaiòtic i es post-talaiòtic. A veure, potser a Xina us feis una idea més clara. El dolmènic vindria a ser un calcolític o fins i tot un bronze primerenc, naviforme coincidiria amb l'edat del bronze, i aquí veus que us he deixat un espai perquè aquí hi ha una etapa que el grup de SOME de la Universitat Autònoma de Barcelona, ja el 99, xerrava d'un cinquè període, que seria el prototalaiòtic, que ells deien que era com un moment de gestació del que vindria a ser la societat talaiòtica, aquesta societat que va construir 300 talaiots a Silla. Ara cada vegada veiem més que els talaiots són una mica més antics del que es pensava abans, i que hi ha com uns 100 o fins i tot 200 anys que coexisteixen dues maneres diferents de viure o de fer a Menorca, que serien els darrers segles els darrers grups que viuen en pràctiques naviformes i els primers que ja viuen en pobles talaiòtics. I és una etapa de transició. Llavors, podem xerrar d'una cinquena etapa o d'aquest solapament de dues maneres de viure diferents. Ara ho entendreu una mica millor tot això. Però, una altra vegada, jo només ho xerraré de la part funerària. I tenim, fins en el començament del talaiòtic, tenim una dualitat. Per una banda, tenim uns espais que estan construïts amb pedra, i per altra, tenim que també s'estan enterrant dins coves, ja siguin coves naturals o coves artificials que ells mateixos excaven a la roca. Després hi haurà un període... Es veu el cursor?
Sí. I de, després hi ha un període que enganxa bona part d'estalaiòtic, els darrers 300-400 anys fins i tot de talaiòtic, que no coneixem pràcticament res del món funerari, fins que després el que li deim post-talaiòtic, a partir dels 550-500 abans de la nostra era, torna a ressorgir amb unes grans necròpolis que si heu visitat a Menorca segur que els coneixeu, que són la necròpolis de Cala Morell, bona part de Cales Coves, la necròpolis de Forma i moltíssimes, moltíssimes altres de més petites que hi ha a l'interior de Silla i que la gent normalment no coneix. Però bueno, tot això té un origen. No? D'on venia aquesta primera gent que va habitar a Menorca. Supos que en Toni Ferrer us ho va explicar fa dues setmanes, però per si de cas ho repetiré. Clar, Menorca és la illa que està més enfora de terra ferma del Mediterrani. Avui en dia, supos que si jo us digués veniu en ja a Menorca, pues vindríeu a fer a lo millor una setmana o fins i tot qualcú a viure, perquè és un lloc que s'hi viu molt bé, hi ha recursos, tenim el turisme, per sort. És una illa molt habitable. Però heu de pensar que a la prehistòria, quan aquesta primera gent va arribar, d'habitable no ho era gens. No hi havia recursos, no hi havia... mines, bueno, hi ha quatre mines de coure, però només una sabem que va estar explotada a la prehistòria i donava molt poc. No hi havia grans mamífers que caçar, no hi havia fruits que recol·lectar pràcticament, llavors la primera gent que va arribar a Menorca li va tocar fer molta feina, d'acord, per adaptar el paisatge a les seves necessitats. Llavors, d'on podria haver vingut aquesta gent, si estem equidistants entre el que avui és França, Catalunya, Alger i Sardenya? Finalment, us diria que va venir des d'allà on és més fàcil arribar a Silla, que és del nord. Del nord o del nord-oest. De Menorca cap a Alger és molt fàcil arribar a l'enrevés, si no tens motor és bastant més difícil. Llavors les mateixes corrents marítimes i els vents tenen tendència des del que és el golf de Lleó, el que seria el sud de França, el nord de Catalunya, doncs les corrents marítimes t'empenyen. Llavors entre la voluntat de voler arribar i aquesta ajuda és fàcil, entre cometes, arribar. Si mireu els diaris habitualment, o almenys a Menorca, de tant en tant surt un velero francès que s'ha espanyat i va a la deriva i acaba apareguent al nord de Menorca. ¿Vale? Una mica perquè entengueu com de fàcil és arribar. Què passa? Que aquesta gent, quan va arribar, no sabem on vivien. Podem pensar que podien viure a cabanes de materials peribles que han desaparegut, però sí que sabem que va construir espais funeraris. I gràcies a aquests espais funeraris tenim més evidències d'aquesta procedència de la zona del Golf de Lleó. I és que construeixen dòlmens, també anomenats sepulcres megalítics. D'acord? I són uns sepulcres molt similars en els que teniu aquí al nord de Catalunya i al sud de França. A més coincideix que és un moment de crisi, per dir-ho així, de conflictes al sud de França, i llavors clar, la gent es veu en perill i un grup de gent o diversos grups decideixen agafar una barqueta i tirar-se a la mà a cercar unes illes que possiblement sabien de la seva existència i també devien saber que no estaven habitades o estaven poc habitades, perquè sembla que sé que a Mallorca, a la Serra de Tramuntana, sí que hi ha una població un poquet més antiga. Llavors això, entre el 2300 i el 2100 més o menys, van agafar les barquetes i se'n van anar a cercar una vida millor. No sé si us sona avui en dia això. Igual que avui en dia hi ha gent que arriba en el destí i altra gent que no hi arriba, és de suposar que no tots els que van partir van arribar a Mallorca i a Menorca. Com us deia, d'aquesta gent tenim dòlmens, que són estructures totalment construïdes, com els que teniu aquí dalt, que és el dòlmen de Montpler.
notícies antigues escrites per aficionats a l'arqueologia xerren de que hi havia aquí davant un corredor que hauria desaparegut. Però clar, aquesta notícia també diu que el van fer desaparèixer aquest corredor, eren uns mallorquins que feien paret seca, llavors van agafar les pedres per fer una altra. Clar, s'ha de donar culpa als mallorquins, a Menorca ho tenim bastant per mà, eh? Llavors no sé si és molt creïble o no és molt creïble, justament que fossin mallorquins. A veure, després tenim els paradolmens, que els paradolmens simplement és una petita càmera picada a la roca, se que li afegeixen un corredor o una façana de grans blocs de pedra. I justament dins d'un d'aquests paradolmens, esdevenia I9, va sortir la datació humana més antiga que tenim a Menorca, que és una datació del 2100 abans de la nostra era. Tenim un petit problema amb aquesta datació i és que la persona que vam datar havia consumit peix i aquest peix, el consum de peix altera el carboni 14. Llavors hem de pensar que potser no era tant del 2100, sinó que l'hem de restar 100 anys, llavors seria més o menys del 2000. Però bueno, supos que estareu d'acord amb jo que xerran de tant d'anys no ve 100 anys amunt, 100 anys avall. I una altra vegada, és aquell que tenim datat, no vol dir que no hi hagués qualcú uns anys abans, simplement que encara no l'hem trobat. Dins els dolmens no hem tingut molta sort, no tenim massa materials i encara menys restes humanes per estudiar. Des que tenim més informació és el dolmen de les Roques Llises, que estan al meu poble, a Aló, i és un dels més, és més ben conservat que tenim. De fet, veig que en aquest cas, no sé si van ser mallorquins o no, però també li falta una part d'escorredor, li falta aquí una pedra i una altra possiblement que cobriria, però s'entén molt bé que seria l'estructura, a més conserva un cercle de rededor que seria el peu d'un possible túmul, i a l'interior, aquí podeu veure com hi ha les lloses de coberta que es van trencar i van caure dins. Aquest dolmen el van excavar als 75 o 77 i van trobar molt poquets ossos, molt fragmentats, llavors no els van poder estudiar, i sí que va aparèixer una mica de xubar, que a més també mos lliga amb aquest contacte en la zona del Golf de Lleó, nord de Catalunya. Aquí teniu un botó, els famosos botons amb perforació en V baixa. Aquest és de piramidal, després en veurem de plans. I és curiós perquè en el moment en què s'estan abandonant i s'estan deixant de construir dolmens a Europa i s'estan deixant d'emprar aquest tipus de botons, a Menorca estem on fire. Començàvem a construir dolmens, començàvem a fer botons i anem una mica com continuant d'aquesta moda quan a quin continent està desapareguent. I després una punta també d'una ganiveta, d'una javelina. De dolmens no en tenim molts, hi ha alguns fins i tot que són dubtosos, però sempre es caracteritzen per tenir aquest accés a la càmera funerària a través d'una llosa perforada. Aquí us he posat el Vini de Linet, que està a Sant Lluís, el de Vini Beca, que també està a Sant Lluís, estan concentrats a la zona sud-est de Silla i alguns a l'extrem oest. I aquest del Quidús, que també és dubtós, perquè potser ja és un tipus més evolucionat. Però si volem saber alguna cosa de qui va ser enterrat dins d'aquests dolmens, hem de recórrer a Mallorca, perquè nosaltres no tenim cap estudi. Saigo Dolça, que és un dolmen que hi ha a la zona d'Artà, que està molt propera a Menorca. Fixeu-vos que fem malbé que estava, però es havien conservat algunes restes humanes que pertanyien a 34 individus, la majoria eren adults, és cert que les restes infantils són més difícils de conservar i no sabem si tots els fiets que morien hi eren enterrats.
tenen molt poquet de càries, després més endavant en xerrarem de sa càries. Un 3,32% de càries és molt poc, és típic d'una societat que basa la seva dieta més en proteïna que no en cereal. I la tosca dental, el que en castellà li diuen sarro, és molt abundant i això també està més relacionat amb el consum de proteïna. Aquest 10,6 d'hipoplàcies, una hipoplàcia, després hi tornarem, és una línia que queda marcada a les dents. Quan els fiets creixen, dins la geniva es va formant la dent. Si aquell fiet té una crisi, ja sigui per malaltia o ja sigui una carestia alimentària, la dent tura de créixer. Si aquell fiet o fieta es recupera, continua creixent, torna a començar a créixer la dent, a formar-se, però sempre quedarà aquella línia. Llavors, aquestes línies, normalment miram en els canins i en els incisius centrals, i si tu, a una persona adulta, identifiques aquestes hipoplàcies, pots saber a quina edat, quan era petit, va tenir una malaltia o una falta greu de menjar. Molt bé. Això era dels primers 400 anys, 500 anys de prehistòria de Menorca. Només sabem això que us he contat. Val? Tenim poquíssima informació, no sabem com eren els poblats. I dels dòlmens ja veig que poqueta cosa. Abans un dia, sabem que n'hi ha més de dòlmens, potser un dia tenim sort i en podem excavar un on hi hagi les restes de les restes humanes i puguem tenir més informació d'aquesta gent. Ara ho xerraré de les protonavetes, que són un pas entremig entre aquests dòlmens i el que seran les famoses navetes. Quan dic un pas entremig, és un pas, és com una mica l'eslabón perdido, ¿vale? Perquè és a nivell monumental estan entremig de dòlmens i navetes. Per nombre de persones enterrades, també. I cronològicament, també. D'acord? Llavors, de protones navetes estrictes, només en coneixem dues, tot i que si aneu a Menorca i podeu veure totes les navetes i les dues protonavetes, veureu que de fet és com un contínuum. Llavors és molt difícil dir. Jo sé molt clar que la naveta d'Estudons, que segur que tots la coneixeu, és una naveta. Té molt clar que les arenes de baix, que és aquesta protonaveta, és una protonaveta, però després hi ha una sèrie de construccions que tindria dubtes de a quin grup ho pos. És com una evolució. Aquestes protonavetes es coneixen bastant millor. Jo vaig tenir la sort de poder participar en l'excavació juntament amb el grup de SOME, de la Universitat Autònoma de Barcelona, de les arenes de baix. I va coincidir més temps amb la de Son Olivaret, que la va excavar al Museu de Menorca. Podeu veure que és molt monumental, fixeu-vos quin mur més ample que té. De fet, també li deim sepulcres de triple parament, perquè veus, fa com a tres paraments, un, dos i tres, i després reomplert de pedra petita. Vam perdre molt de temps en fer aquesta construcció, i fixeu-vos després quin corredor també més estret. En aquest cas, no hi ha llosa perforada. Seria un portal adintellat, molt petit, i amb un rebaix, aquí, hi ha un rebaix com si hi encaixessin una llenya per tancar la porta. Aquí suposo que heu vist tots els esquelets. Bueno, perdó, de fet no són esquelets, són ossos, perquè no hi havia cap articulat, tots estaven remenats. Ara els veurem una mica millor. I quanta s'aixuva que acompanyaven aquestes persones, a les arenes, que és les que vam excavar nosaltres, hi havia un braçalet, hi havia un petit burí, hi havia una ceràmica, i això sí, hi havia una cinquantena de botons, com aquest d'aquí, tot i que aquest és de Son Olivaret. En canvi, a Son Olivaret tenien molt més aixovar. Tenien ceràmiques, tenien un tros de braçal d'arquer, que això seria com una cosa viejuna,
Els braçals d'arquer serien més propis dels dòlmens que no de les navetes, però, en canvi, tenien això d'aquí, que li deim una dena bicònica. No me demaneu per què servia, perquè no ho sé. Hi ha un debat sobre què, per què podien servir aquestes denes. Però aquestes denes són més pròpies dels moments just posterior. Llavors, encara això és una evidència més de que aquestes protonavetes s'estan a cavalls entre dòlmens i navetes. De ritual funerari vam poder fer una hipòtesi gràcies a la ubicació de tots els ossos de les arenes. Dins d'aquesta càmera funerària, tot i que sembla que tot és un caos, veus tots els cranis, els ossos llargs, doncs vam poder saber que en aquesta zona d'aquí és allà on van aparèixer tots els ossos, bueno, tots els ossos, la majoria d'ossos, petits dels peus. Les falanges, els metatarsians, tots van sortir just aquí de vora. Llavors, un poc més en van, van sortir els ossos de ses mans. D'acord? I també en aquesta zona hi havia un predomini més gros de ròtules i de clavícules. No sé si coneixeu l'anatomia humana, però tant les ròtules com les clavícules són ossos petits, no són uns ossos molt grossos. Llavors, què mos està dient d'això? Mos està dient que entraven en es mort o la morta per corredor i el deixaven amb els peus tocant a la façana, col·locat aquí, així, un al costat de l'altre. Què passa? Que hi havia un moment que tot l'espai estava ocupat, a qualcú li tocava entrar i fer puesto pels nous enterraments. Llavors aquesta persona devia anar bastant ràpid per fer aquesta feina. Imagineu, això estava tapat, negre, no hi havia més que el punt de llum que pogués dur aquesta persona, si duia una petita llumeta i el llum que entrés per l'entrada, i van aparèixer moltíssims ossos de rata entre els ossos en mans. Vull dir que qualque rata per allà corrent hi havia d'haver també. Llavors la persona que va entrar, o les persones que van entrar, doncs van empènyer ràpid els ossos. Llavors per els cranis els de trobant de la meitat cap als fons, els ossos llargs també bastant cap als fons, i no van anar a recollir ja tots els ossets petits. I per això hem pogut deduir quin va ser el procés d'enterrament. Quan dic enterrament, vull dir inhumació, però no cobriment de terra, d'acord? La prehistòria de Menorca per ara no hem identificat en cap moment que els tapessin en terra, simplement els entraven dins el dolmen, dins la naveta o la protonaveta i els deixaven allà que es descomposassin. D'aquesta gent de les arenes tenim unes 59 persones, no hi ha neonats, no hi ha fiets entre 0 i 6 mesos. Això és una cosa que, ara faig un spoiler, perquè me'n vaig pambant, però és una cosa que ja havia vist la doctora Riuete, ja ho havia vist a la cova d'Escàrrits. Llavors ella plantejava dues hipòtesis. Una és que els nadons tinguessin un ritual diferenciat i que mai haguessin estat enterrats amb els adults, i l'altra hipòtesi era que per la fragilitat pròpia dels ossos de nadons haguessin desaparegut. Tot i que ella recolzava més cap a la segona, que és que no, mai els van enterrar amb els adults. Llavors, gràcies a l'estudi de les arenes de baix, sabem que la doctora Riueta tenia raó en dir que és que mai van ser enterrats allà dins, perquè resulta que nosaltres van trobar un feto, van trobar els ossos d'un feto, llavors això vol dir que hi van enterrar una dona embarassada. Però si els ossos d'aquest feto han sobreviscut fins avui, els ossos d'un neonat també haurien d'haver sobreviscut. Llavors ja van tenir la evidència que és que mai els van enterrar allà dins. En aquest cas hi ha el doble d'homos adults que dones, que també després en xerrarem de quina pot ser l'explicació, i estem amb una esperança de vida d'uns 45 anys. Però d'uns 45 anys, si comptem, una vegada superats les fases crítiques de la infància. Perquè en aquest tipus de societats preantibiòtiques la meitat de fiets i fietes morien abans de complir 5 anys. Clar, llavors, si comptéssim aquestes morts de 0 a 5 anys, ens sortirien una esperança de vida de 20 anys. Llavors, els acomptàvem sense tenir en compte aquestes morts infantils.
Una vegada superaves aquesta etapa, podies viure fins als 45 anys, que això era més de, bastant més del que havien vist pels dòlmens. Hi havia, entre aquests escalers de ses arenes, hem vist que hi havia una etapa crítica, com us deia, que era de 0 a 5 anys, i després una altra que seria entre els 15 i els 25, sobretot pel que fa a ses dones. En temes relacionats amb el primer part, complicacions, llavors tenim aquest repunt de sa mortalitat femenina. I una cosa que us va sorprendre moltíssim és que a més, la meva mestra, que és la doctora Riuete, tot d'una no me crea, li vaig haver demostrat, i tenim un 11,2% de càries. Quant als ossos, l'analítica dels ossos mos deia, o mos diu, que és una població que consumia bastanta carn i poc cereal, més proteïna. I clar, aquest percentatge de càries és altíssim, és quasi de societats que viuen de cereal. Cereal, passar càries és el pitjor. Llavors, no sabem quina explicació donar-li, ho vam estar comentant a unes jornades d'una trobada de dentistes, a veure si podria haver, per exemple, un consum de mel i que sa mel fos el que hagués provocat aquesta càries. Llavors allà hi va haver un problema, perquè es veu que hi ha un sector dels dentistes que defensa que sa mel és una sucre més i que provoca càries, i en canvi hi ha un altre grup de dentistes que diu que sa mel ajuda a protegir. Llavors promet que si un dia cap sa tesis m'informaré bé d'aquest tema i us vindré a explicar a veure al final què passa amb aquesta mala salut bucal de sa gent de ses arenes. I patologies diverses. Més endavant, quan t'expliqui sa cova d'Escàrrecs, us mostraré alguns exemples de patologies, però que són molt comunes a tots els enterraments d'aquesta època. I com a novetat, doncs, diu-vos que practiquen sa trepanació. D'acord? A ses arenes, per tant, tenim dues d'identificades de trepanacions. Aquest és un individu bastant jove, juvenil, i hi ha supervivència. En aquesta persona li van tar un tros de cuir cabellut, li van alçar, li van fer una trepanació i li van tornar a tapar, i va sobreviure. No molt, perquè va morir jove, però possiblement no va morir de res relacionat amb la trepanació, perquè no hi ha evidències d'infecció, i a més el sos va créixer, devia morir d'una altra cosa. Molt bé, ses navetes. Ja, pim-pam, ja han passat quasi 1000 anys des que van arribar aquella primera gent que han trobat en els paradòlmens. Ses navetes, fixeu-vos, estan concentrades. Ara hi ha una tesi, en Simon Cornés ha fet una tesi molt interessant, que si qualcú té un especial interès amb el tema de ses navetes, està en línia, la podreu trobar per internet, i una mica intenta posar ordre en el nombre de navetes, a la ubicació, en els materials que surten. Ja us faré una pinzellada molt, molt ràpida, però ja podeu veure que estan la majoria en aquesta plataforma miocènica, que fa així, cap al sud, i a zones bastant planes, que no hi ha barrancs. La zona aquesta central amb els barrancs, per ara no se'n coneixen de navetes. Llavors, la hipòtesi d'en Simon Cornés és que cerquen zones bones per conrear i relacionades també amb cursos d'aigua. De les navetes, el problema és que en sabem molt poca cosa. Per datacions sabem que en torn al 850-800 se deixen d'emprar, però clar, les navetes, molta gent de fet només en coneix una, que és la naveta. No sé si l'heu visitada, ara la tenim tota pintada, no sé si heu vist les notícies, que hi han fet grafitis, i des de la setmana passada ja l'estan netejant i encara no se sap qui ho ha fet, però bueno. Esperem que no ho repetesqui. Bueno, aquesta reixa ja fa molt d'anys que està posada.
És perquè sí, perquè penseu que és el jaciment més visitat, bueno, el monument més visitat. Per això ja fa molt, deu fer més de 15 anys, o no? Val. Ai, de veus? Jo ara ja no ho sé, però em fa molts d'anys que està tancada, sí. I encara, mira, el que li ha passat a la part externa, però bueno, ja han trobat la manera de netejar-la i han començat les feines de neteja. Bueno, pues, la naveta, que és la més coneguda, de fet, era durant molt d'anys, o fins al segle, finals del segle XIX va ser l'única que es coneixia, és d'Estudons. I no sé si sabeu per què li diuen naveta. Li diuen naveta perquè en Joan Ramis i Ramis, que va ser un erudit local molt important, era quan aquí no es deixaven escriure en català i escrivia en català a Menorca, i va escriure, en aquest cas en castellà, un llibre que es diu Antigüedades Cèltiques de la Isla de Menorca, i és del 1818, el primer llibre d'arqueologia de l'estat espanyol. I ell va dir que tenia la hipòtesi de que la naveta era un temple a Isis i que en aquella època Isis es relacionava amb la protectora dels mariners. Llavors, com a més, ell li veia forma d'una nau, d'una nau de la mà invertida, li va dir naveta. El llibre aquest d'Antigüedades Cèltiques, ahir mateix vam presentar una nova edició que s'ha fet i que ha quedat molt, molt xula. Si qualcú la vol adquirir, suposo que prest es podrà fer. L'únic que us he de dir que això de naveta, després de Maria Lluïsa Serra, que és una arqueòloga molt important dels anys 50 i 60 de Menorca, va retreure de que la forma de nau invertida que tenia aquella naveta era una forma de nau medieval o moderna, no prehistòrica, però clar, ara no li canviarem el nom a la naveta, llavors continuant dient-li d'aquesta manera. Però n'hi ha moltes altres, n'hi ha 20 de segures i possiblement una trentena. De dos pisos, com la naveta d'Estudons, només n'hi ha tres més, i ja podeu veure, ara faré una petita crítica, que n'hi ha algunes que bueno, estan més o menys conservades, però n'hi ha d'altres que no els tenim massa cuidades. Saps que són més accessibles, potser que estan més cuidades, aquestes estan enmig del camp, és difícil d'arribar, llavors els tenim una mica descuidades. Però bueno, no sempre puc dir només el bo. I, com podeu veure, era una tradició el de deixar créixer els zoastres damunt les navetes, i llavors els zoastres amb les arrels fan molt mal, fan caure la pedra, sabeu que la pedra calcària ja té tendència a trencar-se, i si a més ens aforça de les arrels, doncs, encara més. Llavors, per exemple, aquesta d'aquí, que és la naveta nord de Rafa Rubí, avui en dia està molt, molt ben cuidada, però ha perdut tot el pis de dalt, aquí, i aniria a un altre pis. No sé si ho sabeu, però la naveta d'Estudons està restaurada, i la Maria Lluïsa Serra, que era qui la va restaurar, tenia la sospita, però no ho sabia segur, d'aquest doble pis. I se'n va anar a les navetes de Rafa Rubí, que estan a l'O, per veure com, si aquelles es veia clarament el doble pis, i en aquesta sí que es veu clarament. I van servir de referent per restaurar la naveta d'Estudons, i la famosa és d'Estudons, però aquestes també tenen la seva importància. L'accés de les navetes és peculiar perquè algunes d'elles sempre tenen corredor, d'acord? Però algunes tenen el portal adintellat, construït, i d'altres segueixen l'estil dels vells dòlmens, que són una llosa perforada. Fins i tot n'hi ha qualcuna que té una doble llosa perforada. Aquesta és una foto interior de la que us ho he mostrat abans, de Rafa Rubí. Aquesta és una foto des de dins, i podeu veure com és una llosa perforada, amb el forat molt més treballat que no en els dòlmens, però és la mateixa idea. La coberta, aquelles que tenen la coberta conservada,
es veu una petita aproximació de filades i després una coberta de lloses, que en el cas de les de Rafarrubí són lloses molt, molt grans. I aquí podeu veure el segon pis de la naveta sud de Rafarrubí. Aquí hi ha una ximenea que no es veu massa bé perquè hi ha un tros de coberta caiguda. És una, li deien ximenea perquè és que és un conducte ben recte. D'acord? I sa, si a la càmera inferior pues està de peu i s'obre, té uns 2 metres d'alçada, a la càmera superior és molt més baixet. D'acord? Veus aquí? Això seria... Això és un tros d'una llosa de coberta i això és una altra, llavors cobriria aquí. Això deu tenir poc més d'un metro. Vale. Passaré molt ràpid per la planta, però us volia mostrar aquests dibuixos, que són d'en Lluís Plantalamó, que es té totes dibuixades, perquè vegeu que hi ha el que en Lluís Plantalamó diu navetes de tipus intermig, que s'assemblen molt per estructura a les de triple parament, en aquelles protonavetes que havíem vist. El que passa que aquestes estan senceres i clar, no podem veure si té un triple mur o no. Llavors, és per això que us deia que algunes sí que són clarament navetes, però altres no. Segons a quin investigador li demanis, te dirà que és una naveta, i segons a qui li demanis, te dirà que és més una protonaveta. Quant en el ritual i a s'aixubar, podem dir poca cosa, sobretot de ritual, perquè com us deia, aquestes classes navetes eren com un dels monuments més coneguts de Menorca i van ser expoliats o van ser excavats des de molt antic. Llavors tenim molt poca informació sobretot de les restes humanes. La naveta dels Tudons, per exemple, es va excavar com s'excava d'aquella manera, en aquell moment, que no és una crítica, perquè si no hi hagués hagut aquests arqueòlegs del passat, doncs nosaltres no faríem la feina com la feim ara, però quan la van excavar a Maria Lluïsa Serra, doncs clar, van excavar amb un cava aquí no se n'anava, uns operaris, i llavors els ossos sortien com sortien. Aquests ossos actualment estan guardats en el Museu de Menorca, però no estan estudiats. Llavors, na Maria Lluïsa Serra va deixar escrit que hi havia un centenar de persones enterrades allà dins, en els dos nivells, tant en el pit superior com a l'inferior, i ella xerra d'algunes concentracions de cranis que també havien vist altres navetes. D'acord? Llavors, no està molt clar si aquestes concentracions de cranis són intencionades o no, com hem posat en aquest dibuix. Cosa que veiem després a la cova d'Escàrrits, però si un dia tenim la sort de poder excavar una naveta també tindrem més informació. El que sí és que ja hi comença a haver més aixubar, braçalets, el bronze ja és més present, i aquestes són aquelles denes bicòniques que havíem vist que n'hi havia una a Son Olivaret, que no sé per què serveixen. D'acord? I... diversos recipients ceràmics, que recipients ceràmics els hem d'entendre en tres possibles funcions. Com a, per contenir elements que participen en el tractament del cos, si se li fa algun tipus de libació o un tipus de cosa en el cos, punts de llum, si havies d'entrar dins la naveta podies tenir un punt de llum, i també es poden interpretar com ofrenes, com que dins d'aquests contenidors s'hi ha posat algun tipus d'ofrena que es de font. Fins fa molt poquet no sabien res de la gent enterrada a les navetes. L'any passat, va sortir el 2017, va sortir un petit estudi de na Thaís Fadriquer i de la doctora Malgosa d'unes restes òssies que van aparèixer a la càmera superior, que és aquesta, de la naveta sud de Rafarrubí. El problema és que es van excavar en els anys 60, estaven molt remenats, hi havia una part fins i tot que estaven exposats a la pluja i en el sol, havien crescut també uastres damunt, llavors els ossos van aparèixer molt malament, tot i això es van poder identificar 30 persones, també es va veure que hi havia força restes infantils, però no hi havia neonats,
igual que passava a les protonavetes, i que en aquest cas també tenien una bastant dolenta salut bucal, tenien un 9% de càries, que és molt, i també patologies diverses, que tampoc ara no me detendré a explicar, que si no, no acabaré. A la càmera inferior de la naveta de Rafa Rubí, quan es va excavar, no van aparèixer ossos, d'acord, humans, però tenim notícies d'Emil Cartillac de final del segle XIX que ell diu que ha vist ossos i que a més la gent agafava els ossos i els posava damunt una petita banqueta que hi ha a l'interior. Vull dir que va servir com a espai funerari et segur, l'únic que es pagès després va fer net, va trencar l'entrada perquè es bestiar pogués entrar i evidentment de les restes humanes de la planta de baix no queda res. Sí, la història de l'arqueologia de Menorca té aquestes coses, que els pagesos, que meva són pagesos, però han fet bastant de mal. I aquest estat dels hipogeus, massa greu, si qualcú té molt d'interès en els hipogeus, però el passaré molt per sobre, perquè a la vegada que hi ha una gent enterrant dins protonavetes i el començament d'algunes navetes, hi ha una altra gent que es dedica a picar coves artificials o hipogeus, primer en el subsol i després alguns acantilats. Què passa? Que no hi han trobat res mai a Menorca dins. Llavors, deduint que són espais funeraris perquè són molt similars a altres que tenen a Mallorca, que a Mallorca sí que són més nombrosos i a més s'hi han trobat restes, però a Menorca els tenim així buits. A més, aquests els hi deien de planta allargada, podeu veure que són així molt allargassats, com amb un rodapeu a rodador, i es caracteritzen per tenir la coberta de grans pedres. D'acord? Però sempre els hem trobat reutilitzats per altres coses. Llavors hem de deduir que són funeraris, però falten les evidències. I després, aquestes cubetes més petites de calescoves que tenen el portal en forma de mitja lluna, també han de ser del moment del començament de les navetes. Però una altra vegada us he de dir que tenim molt poca informació, igual que s'escalidem de planta de forc, que són petites cubetes, sinó el dia que en trobem una també intacta, us podré dir més. I ara venen aquells espais funeraris més coneguts, perquè és els que hem pogut estudiar millor, i que coincideixen amb els temps amb les navetes, i s'abandonen, es deixen d'emprar més o menys a la vegada que les navetes també. Són les coves morades, que la més coneguda és la cova d'Escàrrits, que aquí fa temps hi va haver una exposició, no sé si us en recordeu, i estan, us he posat aquest plano perquè no us pos, en els altres heu posat quadradets, perquè sapigueu on tenen, però és que n'hi ha tantes de coves morades que hagués fet dos dies posant quadradets. Llavors estan bàsicament en les parets dels barrancs i en les penya-segats damunt la mà. Li deien coves morades, però de fet són coves naturals, que els hi fan un mur, un tancament ciclopi, i fins i tot hi ha qualcuna que també l'he posada com a cova morada, però que està a mig penya-segat i no s'ha conservat, si en va tenir mur, però l'hem posada també aquí dins. Estan a les parets dels barrancs o en les penya-segats, aquí podeu veure, per exemple. Llavors, l'accés és una petita porta oberta en aquest mur que se li fa. En aquest cas teniu la cova d'Escàrrits i el forat de les Eritges que està al costat, o aquesta d'aquí, que no us puc dir on és, però és preciosa. Però fixeu-vos que no, el mur no arriba fins a part de dalt, llavors aquí s'hauria de tancar d'alguna manera, possiblement amb materials que han desaparegut. Com us deia, la més coneguda és la cova d'Escàrrits, perquè era una cova que estava intacta, es va excavar per part d'un equip de la Universitat Autònoma de Barcelona, si no record malament, entre el 95 i el 97. Sí, vale. Si no record malament jo no hi era, perquè jo no havia assistit tot encara, però vaig tenir la sort llavors de poder fer un pot de feina amb els materials. Què havia passat a la cova d'Escàrrits? Pues fixeu-vos, que havia caigut una pedra d'espanyol,
havia quedat així més o menys a Sant Pedro, havia quedat més o menys davant centrada i després havien anat caiguent més restes, terra i vegetació i tal. I a poc es va anar colmatant de manera que va quedar ben tapat, centrada. Llavors, just al costat hi havia el caminet que la gent de Ciutadella o la gent de Menorca feia per anar a una altra cova molt coneguda que li diuen la Cova Morada. Llavors, aquí van passar milers de persones al llarg dels segles, però ningú es va anar a fixar amb aquesta pedra. Fins que en Pere Arnau, que és un espeleòleg de Menorca, que tot foradí que veu pues, ha d'anar a veure què hi ha dins, pues, va veure un petit foradí, com de conís. El va fer un poc més gran, va entrar i es va trobar en tot un espai d'ossos en superfície. Tota la primera sala d'aquesta cova estava tota plena d'ossos. Llavors va tapar el forat en càrritx, en càrritzo en castellà, és una planta que per allà n'hi havia molta, i d'aquí li diuen la cova d'escàrritx. Llavors, què sabem de la cova d'escàrritx? Pues, la cova d'escàrritx, na Cristina Riuete va fer la seva tesi doctoral i gràcies a això tenim un coneixement molt, molt gran de la població que hi va ser enterrada. No us ho explicaré tot perquè necessitaria una altra xerrada com aquesta, i a més ja ho explicaria millor a la doctora Riuete, però una altra vegada hi ha aquesta falta de neonats, tot i que hi ha totes les edats, però a partir de 6 mesos. L'esperança de vida és una mica diferent entre homes i dones. Les dones tenen una esperança de vida de 35 anys i els homes de 45, sempre quan s'ha superat aquesta fase crítica de la infantesa. I després també va poder observar que les dones eren especialment gràcils i els homes eren especialment robustos, i que hi havia una diferència considerable d'alçada, també. Els homes feien de mitjana 1,64 m, que per aquella època és prou, i les dones, en canvi, feien 1,51 m. Les dones també adultes, el nombre de dones adultes era considerablement menor que els d'homes. I llavors, a nivell també d'edat, una mica passava com després van veure les arenes, que les dones morien més joves que els homes. Tenim aquestes dones mortes per temes relacionats amb la complicació d'espart. El cementeri, clar, en Escàrritz es van poder fer moltes datacions de carboni 14, el que va poder definir molt bé el moment d'ús, que és entre el 1400-1450 fins al 800, o 850 abans de la nostra era, uns 600 anys. Llavors, clar, si jo us dic que hi ha 209 o 210 persones enterrades, sembla que és molt, sembla que ha de ser una població molt grossa, però realment, si ho dividim entre 600 anys, ens queda que devia ser una població d'un grup d'unes 14 persones. No, era un grup familiar, una família extensa, un nucli petit de població. No heu d'imaginar aquí grans pobles. En aquest cas, és aquí el que us comentava abans de la càries. En Escàrritx només hi ha un 2,4% de càries, que vindria a ser més societats ramaderes, comparat amb les arenes, que en tenien 11. Aquí us he posat Montgofre, que Montgofre, després veurem una foto de Montgofre. És una altra cova d'aquest tipus, però que també estava molt expoliada, perquè està al costat d'una platja molt visitada des de sempre per gent. Era un lloc que hi anava la gent de Menorca, i sabem que els al·lots dels anys 60 pues, anaven allà i agafaven els cranis, i se'ls enduen, i els tiraven a la mà, i llavors està molt remenat. Però és el mateix tipus de cova que Escàrritx, amb més mala sort. I aquí el que us deia de les hipoplàcies. Us en recordeu aquelles línies de les dents? Pues, en Cristina Riuete va poder veure que en aquest cas el moment crític havia estat entre els 2 anys i mig i els 4 i mig, que s'ho han de relacionar amb el deslletament dels fiets. Quan es deslleten, deixen d'estar protegits i, a més, és una edat en què els fiets ja corren per terra i toquen. Llavors és molt fàcil agafar malalties.
D'acord? I tot i que no, moltes vegades aquestes malalties no deixen evidències físiques en els ossos, doncs tenim els propis esquelets que ens diuen que algú va passar. D'acord? Llavors, na Cristina Riuet relaciona aquesta manca de, o aquesta falta de dones adultes en comparació amb homes, i a més sa major esperança de vida de les dones amb una major mortalitat de fietes respecte a fiets. Llavors ella es demana si aquest fet es pot deure a un infanticidi, però no un infanticidi en el sentit que matessin a les fietes, sinó en el sentit de que estessin pitjor alimentades o pitjor cuidades. Val? No, perquè la paraula infanticidi sona xoca, però seria més en aquest sentit. Llavors és una de les coses que estem mirant si apareix aquesta possibilitat en altres poblacions. Molt, molt, molt ràpid pas damunt les patologies. És que l'ús parable, si em mouen grans pedres, doncs han de tenir unes vèrtebres bastant afectades a nivell patològic. Aquestes imatges d'aquí baix són peculiars perquè són evidències d'hèrnies discals amb individus d'entre 18 i 20 anys, molt joves. D'acord? Aquestes d'aquí són... no és d'escàrrits, però és d'esforat de cesaritges que està al costat, són traumes de vèrtebres, d'acord, que són vèrtebres amb encunyes, o per exemple, quan està descalcificada aquesta vèrtebra, un cop, una caiguda, pot provocar aquest trauma, i després altres tipus de forces, sobretot d'un pes damunt del cap o d'aquesta manera com veus en el dibuix, pot generar problemes de set cervicals que trobem molt de casos. Després també trobem moltíssimes afectacions de cames i peus. Els peus, clar, penseu caminar per, no sé si tots heu estat a Menorca, però a Menorca tenim un munt de parets fetes amb pedres. Aquestes parets són del segle XVIII i del segle XIX, bàsicament. Abans, a la prehistòria, la majoria estaven tirades per terra. Això, més un calçat inexistent o rudimentari i viatges llargs, doncs fa que els peus pateixen molt. I pot passar com... En aquesta fotografia d'aquí, això són les tres falanges del dit del peu que s'han fusionat. S'han fusionat perquè d'aquest caminar malament i d'aquests petits bots es van fent microfractures de os. Llavors el que fa el cos és generar os nou per intentar enganxar aquests petits ossos que s'han romput. I finalment s'acaben fusionant les tres. Aquesta persona amb els dits del peu no podia fer així. I ja s'ha trobat bastant de casos. I també trobam el que es diuen entesopaties, com aquest creixement d'aquí. Aquí és allà on s'enganxa el tendó d'Aquiles. Llavors això també, d'aquest caminar malament, s'inflama aquesta zona i es genera un creixent d'ossi. Llavors són... coses que passen de caminar per mal puestos. Aquí una amputació, possiblement traumàtica, una d'aquestes grans pedres damunt d'un peu, una amputació de el que seria el disc d'un peu. I aquí teniu una tíbia i un peroné amb una fractura que explica moltes coses, però... Primer ens diu que la medicina, certs coneixements havien de tenir perquè no s'infectés, però no sabien reduir les fractures. Sabeu, quan la fractura és total, els dos fragments d'os s'encavalguen un amb l'altre i avui en dia anem a l'hospital, ho estiren i ens ho posen bé. Però a la prehistòria i al llarg de quasi tota la història aquest moviment no es feia. Llavors què passava? Que es generava os nou per curar,
però sempre quedava aquell membre més curt, ja fos un braç o una cama, com en aquest cas. Això seria la típica fractura de futbolista, d'aquestes entrades que els fan lletges, però us asseguro que no ho era d'un futbolista, perquè és d'una d'aquestes coves prehistòriques de Menorca. I també tenim alguns nascrani, alguns cops, caigudes, accidents, però en aquest cas tots en supervivència, excepte aquest d'aquí, que és un cop perimortem, no vol dir perimortem, perquè amb un cop així no pots saber si era just abans de morir o ja era una vegada mort, d'acord? I aquí us he posat aquests ossos perquè tenen evidències d'infeccions, però m'agradaria fer un petit incís amb el tema de les malalties infeccioses, perquè la majoria de morts de la prehistòria s'havien de produir per aquest tipus de malalties. Què passa? Que si són ràpides, que és el normal, no deixen evidències en el cos, en els ossos. Llavors, que m'ho ha passat a tots els que hem estudiat antropologia, que de cop estudies esquelets d'aquesta època i dius, oi, quin jove metzà o quina jove metzana, però està mort o està morta. Perquè possiblement va morir d'una malaltia infecciosa que no ha deixat evidències en el cos. Llavors ho hem de tenir molt en compte. És fet que nosaltres no trobem proves, no, la persona està morta, alguna cosa va passar. Mira, això és la sala que us deia que va trobar en Pere Arnau quan va entrar, tota plena d'ossos. El ritual d'escàrrits el podem diferenciar en dos moments. Abans del 1100 i després. Els primers segles és un ritual simple de dipòsit de l'esquelet amb algun aixovar, però després hi ha un canvi en els càrrits, que és que agafen els cranis i els comencen a separar i a col·locar al costat de la paret, així intencionadament, i li fan un altre ritual que veurem ara. Però és que és un temps de canvi en el món funerari en general, perquè entorn al 1100-1000 apareixen aquests enterraments en posició flexionada o hiperflexionada. Estan molt, molt, és impossible que un cos de manera natural quedi així. Aquest esquelet és d'una dona i es va trobar a la cova de Montgofre, que és aquella cova que us deia que la gent anava i tirava cranis. Pues a un rincó va sobreviure aquest. I els excavadors, en Joan de Nicolàs, quan el va veure, va dir, just sembla que en aquesta dona la van enterrar embolicada en cordes, agafada en cordes per mantenir aquesta posició. I això es va publicar i va quedar així. Aquí, en aquesta cova de Montgofre, alguns materials que apareixen s'assemblen bastant als que apareixen a la segona època d'escàrrits. Aquí veus una diferenciació de s'aixovar, veus els botons que havíem vist també a les arenes. Aquest és l'aixovar més antic de la cova d'escàrrits i en canvi aquest d'aquí, potser aquí m'ha faltat, hauria d'haver posat algun braçalet també, i aquí és més modern. Veus que hi ha aquests cercles d'os i hi ha més bronze també i les peces ceràmiques són una mica diferents. I això coincideix amb el famós ritual de pentinar la mort, que supos que si sou aquí no heu sentit xerrar d'ell. El ritual de pentinar la mort es dona també en aquesta darrera fase d'escàrrits i consisteix, ho van descobrir els que abans acabar d'escàrrits, de fet tots aquests materials van sortir dins un amagatall, dins un forat a la terra que estava tapat. Veus, el que feien és amb una pinta li pentinaven els cabells d'alguns difunts, no sembla que de tots, només d'alguns. Dins un bol preparaven un tint que s'emprava que s'arrel d'aquesta planta, que es diu d'una variant d'aquesta planta, que és la rúbia peregrina. Després, una vegada estaven tenyits, els editaven, que tenim aquí el guinevet o la guineveta, i
uns quants flocs d'aquests cabells tenyits els posaven dins uns contenidors de llenya o de cuir, que també ses tapadores, veus que tenen tapadores, podien ser també de llenya o podien ser d'os. Que fins a aquest moment, fins que es va descobrir la cova d'Skarrich, es havien trobat bastantes d'aquestes tapadores, però havien dit que serien, havien pensat que serien penjolls o botons, però gràcies a la cova d'Skarrich es va poder saber que era això. Bueno, pues ara us deia que era un moment de molt de canvis, i també d'entorn a l'any 1000 són les troballes que es van fer dins una altra cova. En aquest cas és una cova que està penjada a un barranc a Trabaluja. És la famosa cova d'Espàs, que ho posaré molt ràpid perquè veig que m'estic enredant molt. Aquí van trobar 66 persones enterrades. No hi havia tampoc neonats, l'enterrament de la persona més jove era d'un fiet d'uns 6 mesos i només hi havia una persona que superés els 60 anys, mitjana de vida també, com havíem vist, uns 40 anys, i també seria, pel temps d'utilització i pel nombre de persones enterrades, seria un grup d'unes 15, entre 15 i 18 persones. I els estudis d'ADN que s'han fet diuen que seria un grup bastant endogàmic, sobretot pel que fa a la línia materna. Val. I fixeu-vos com estaven col·locats. Aquests esquelets, aquests cossos, van ser col·locats com havien vist en aquella dona de Montgofre, ben en posició flexionada, que també semblava aquí. Alguns d'ells, també els cabells devien ser importants, els de duen, en aquest cas s'havia conservat una tornella, una trena, i aquesta trena, abans de fer la trena, s'havien posat argila en els cabells, i un petit aplic també aquí. Vale. Llavors, una vegada van excavar aquests esquelets, de per davall ens van sortir, aquí teniu uns de peques també, us van sortir les cordes. Veus que són una corda? Aquí damunt. Veus aquí davall? Aquí ja l'han llevat del tot. Són cordes vegetals que estan així trenades. Llavors en Joan de Nicolàs ho havia proposat per Montgofre i aquí hi havia l'evidència que sí que els embolicaven. I a més, alguns d'ells els embolicaven amb pell de cabra. D'acord? Estaven ben... que també és normal, perquè si tu els has de tirar des de dalt, bueno, fer caure des de dalt espanyol o pujar des de baix, tant com més embolicats els aduguis, més fàcil serà també moure aquell paquet. I també amb alguna sorpresa que ja es havia vist, o ja es havia intuït a la cova d'Skarrich, a l'existència de ciberes, doncs aquí podeu veure que estan pràcticament senceres, les ciberes per dos morts. En aquest cas, en dos o tres casos, van deixar també la cibera dins la cova. Hi ha algunes petites sorpresetes també, com es havien conservat restes de plantes, que sembla en alguns casos es havien fet un llit vegetal, altres els havien deixat flors, i un tub de cuir en tapadora de llenya, que ningú l'ha obert, no fos que se rompi, però s'ha passat per rajos X i també sembla que hi ha cabells dins. A més, també van sortir algunes tapadores d'os. Segueixen. Bueno, i la cova d'Espàs també destaca perquè s'han conservat restes no esquelètiques, de parts toves. Amb tot això, el que vull dir és pues que entorn a l'any 1000 passa alguna cosa que fa que aquesta gran varietat o variabilitat de llocs d'enterrament i coincideix en el moment en què les darreres societats que viuen, com es vivien els naviforme, veuen com hi ha una altra gent que està construint talaiots i se'n va viure entorn als grans talaiots. És aquest moment de transició i de canvi que ja estem fent feina i segurament encara hem d'acabar de perfilar què passa i com canvien les coses aquí. Els darrers anys del món talaiòtic no sabem pràcticament què passa, no coneixem els esquelets, no coneixem els enterraments, només alguna petita data
com el que li diuen si pugeu 21 de Cales Coves, però que és una, es va trobar molt remenat, ara s'ha publicat una, un petit estudi de lo que va aparèixer i destaca perquè canvia una mica l'aixovar. El tipus d'aixovar ja canvia, hi ha algunes coses que sí que havíem vist, com aquestes denes d'aquí que havíem vist a la cova d'Escàrrits, però hi ha novetats. Hi ha novetats, apareixen uns taps fets de fèmur de bou, quasi tots ells, vèrtebres de les coes dels bous, veus, algú també està canviant, però tenim molt poqueta cosa fins que ja s'ha acabat l'època talaiòtica. Quants talaiots estan abandonats i la gent comença a fer rituals religiosos dins les taules i a viure a unes grans cases circulars amb moltes habitacions, ressorgeix el món funerari i ressorgeix amb els grans hipogeus, les grans coves artificials, que tenen, són àmplies, poden tenir patis, cornisses, columnes, fins i tot hi ha alguna que recorda un recinte de taula, veus aquesta columna que recorda una taula. L'aixovar creix, tenim moltíssim aixovar, ja hi ha molt més metall, ja apareix el ferro, però una altra vegada, desconeixem moltíssimes coses del ritual que es feia dins d'aquestes coves. Sabem que es cremava, que es va començar a cremar, però no sabem com era el ritual. Sabem que tenia que haver-ho en secals, però no el coneixem. No sabem si eren dipòsits primaris o secundaris, si hi havia l'espai distribuït en funció del tipus de qui s'enterrava. Ens falta moltíssima informació sobre aquesta gent. Perquè aquestes grans coves han estat, bueno, pel propi ritual, perquè clar, una cremació és molt més difícil d'estudiar que una inhumació. Però aquestes coves van ser emprades després també en època romana i sembla ser que en època islàmica per enterrar també. Llavors es van remenar la part prehistòrica. Es van excavar i es polia d'antic. A vegades amb la sort que els ossos que van treure d'un lloc els van deixar un altre, com aquí els van trobar amagats, però segurament aquests venen d'una tomba moderna. Llavors, són moltes, coneixem una mica l'aixovar, però estan molt fetes malbé, perquè, per exemple, en aquest cas, això és a Calamorell, en van tancar una, li van obrir un forat dalt, li van posar un coll de cisterna i la van fer servir de cisterna. Torrava d'ençà l'hort, si hi ha un altre, hi ha la taula de Torralba, dins d'aquesta cisterna, si baixeu, trobareu una cova impressionant amb una columna magnífica, que ara està en procés d'obrir-la'n aquesta. Llavors, clar, això va fer malbé el registre. Aquesta l'han emprada de cau escolta, aquesta de molí d'oli en època musulmana, aquesta, una pedrera, se'ls ha menjades. I encara si aneu a Sant Bou, per exemple, trobareu gent que hi estiuetja dins d'aquestes coves. Llavors d'aquí poca informació arqueològica podem treure. Però, i amb això al cap, tenim esperança. Perquè aquí en Agnès abans ha dit que jo faig investigació i faig didàctica, però també faig el que es diu arqueologia d'urgència, anar a vigilar obres. I en una d'aquestes obres, en Esport de Ciutadella, aquesta és l'esport de Ciutadella, la part de la ciutat i a l'altra banda, que hi ha un creixement, un barri nou, justament aquí, va aparèixer aquesta cova. La veus aquí? Amagada? El propietari d'aquesta casa va comprar el solar de darrere, que estava tot brut i ple de fems, i va decidir fer un jardí. I llavors de cop va veure que hi havia una cova i va voler fer net per poder-hi accedir. Aquesta cova estava totalment alterada perquè l'havien emprat els pagesos com a molí de sang. Van posar un molí de, no sabem si de cereals o d'oli, llavors estava totalment, no quedava en res. Però, traguent terra, fixeu, finalment tenim una cova amb un pati, una altra cova esfondrada amb un altre pati. Me perdonareu perquè ho he fet molt ràpid amb el Photoshop, però us heu d'imaginar una cosa així. I aquest pati que aquí el veus encara ple de pedres i de terra, m'ho heu d'imaginar així, que és com està avui en dia. Buit, amb escalons i ple d'aigua, sump. Cada vegada que plou s'omplen aquests patis. Llavors, dins d'aquella cova que no té sostre, van tenir la sort que bueno, estava molt remenat perquè hi ha enterraments romans, enterraments musulmans,
un pou del segle XIX, un intent d'un altre pou del segle XIX, després ho van tirar tot de terra damunt i vam sembrar arbres fruiters. Vull dir, imagineu, però ens ha sort que una zona de vall de sostre caigut ens van sortir totes aquestes restes, que sembla un caos, però no és un... es pot veure algunes coses. Es veuen alguns ossos articulats, però lleugerament cremats. Es veuen paquets d'ossos molt cremats amb restes de calç. Apareixen trossos cremats i trossos sense cremar. En el centre, fixeu-vos que negre que està, i restes de carbons de calç mesclat amb ossos, just en el centre de sa cova. I després moltíssim aixovar, com aquestes, bueno, es diuen braçalets, tinc els dubtes si realment són braçalets o també podrien ser passes cames o qualsevol altra cosa. Guinevets, aquí us ho veureu millor, en els dibuixos ho veuen millor. Guinevets, que Toni el restaurat, moltíssimes denes de collar, penseu que això ja està almenys el segle segon, tercer abans de Crist, llavors arriba molt material des de la Eivissa Púnica, tenim un centenar de bulletes de collar d'aquestes, i això dins la cova, dins el pati de la cova aquell que heu vist ple d'aigua, pues clar, el que van trobar primer de tot era l'esfondrament de la façana, intencionat, i ja quan dins el mateix reompliment d'obra, ja és la primera sorpresa, un braçalet. Aquí ja vam aturar i vam començar a anar de manera més fina i fixeu-vos, el portal queda molt amunt, un vas i un altre vas, sencers. Aquests són uns vasos que només es troben a Menorca, es deien de fons alt o de doble fons, aquest és el mateix, i bueno, n'hi ha molt de tipus. Dins d'aquest pati n'hi ha una dotzena. I no només... no només d'aquest tipus, també n'hi ha com aquests, tots concentrats davant del portal, però dins del pati. Juntament amb mandíbules d'animal, que estan en procés d'estudi, vèrtebres caudals de bou, de les coses del bou, que també sortien dins de coves, aquí surten dins i fora, una única peça ceràmica de grans dimensions i molt poquets ossos humans, i una gran quantitat d'objectes metàl·lics, d'anells i més guinevets, moltíssimes restes. Dins l'altre pati, l'altra cova no us dic res perquè estava alterada, però dins l'altre pati, aquí damunt estava tot ple de restes que possiblement venen desbuidats ja de la cova, però fixeu-vos aquesta capa de pedres. Aquesta capa de pedres amaga alguna cosa, segella, sembla una cosa intencionada, col·locada. I just aquí, en aquest rancó d'aquí, ja apareixia la peça estrella d'aquesta excavació, que és un calatós ibèric d'aquí, de Catalunya, aquest està fabricat aquí, que va arribar a través de l'intercanvi del comerç a Menorca, i estava totalment sencer. I damunt, aquí no es veu, però ara veureu la imatge, està damunt una torre d'altres peces ceràmiques. Perquè a banda i banda de la porta, dins del pati, hi havia una acumulació, una damunt l'altra, de peces ceràmiques. Us he mostrat escalators perquè és el que venia de fora, però les altres estaven fetes aquí allà a Menorca. Aquí teniu un exemple, aquí n'hi ha dues. Escalators estava just per damunt d'aquesta, però encara van llevar i va sortir una altra capa per aquí de vall de pedres. I això és l'altre racó. A l'altre racó podeu veure aquestes, i veus, encara davall d'aquest munt van treure aquestes pedres i encara van sortir aquestes peces ceràmiques d'aquí. Aquesta és aquesta, que aquí dona la sensació que està cap per avall, però no, estava així dreta. I dins aquesta d'aquí, que ja la tenim excavada al laboratori, dins aquesta d'aquí i dins Escalatos, que aquí el podeu veure ja restaurat, apareixen fiets acabats de néixer. És a dir, no només ha canviat el contenidor funerari, el ritual funerari, sinó també ha canviat aquella de gent que s'enterra dins la tomba. Però penseu que des d'aquella protonaveta fins en aquest moment han passat 800, 900, 1.000, 1.000 anys. D'acord? I amb això cap. Moltes gràcies.
massa greu perquè m'havien dit una hora i m'ha passat bastant. Teniu alguna pregunta? Sí, espera. Esperàvem, ve un micro. D'aquella figura egípcia que es va trobar, sí, se sap molt o s'ha investigat molt o què passa amb això? Bueno, Ninhotep es va trobar dins el recinte de taula de Torre d'en Galmès. Sempre la hipòtesi que es havia donat era que venia a través de Sintra, que havia arribat canviant de mans fins a Menorca. Ninhotep, supos que sabeu tots qui és, va ser l'arquitecte de la piràmide, la primera piràmide, la de Saqqara, l'escalonada, i després amb el pas de segles, al cap de molts de segles, el van convertir en un medicina, era com el patró dels metges, per dir-ho així. Llavors hi ha una arqueòloga jove a Menorca, na Irene Riudavets, que també fa feina a Egipte, i ella proposa una hipòtesi alternativa, i diu que el fet que aquesta peça aparegués dins el recinte de taula, que és un espai religiós, juntament amb una pileta amb una pila de pedra i uns utensilis que s'interpreten com utensilis mèdics, vol dir que no només va arribar aquesta figura, sinó que va arribar el coneixement de qui era aquella persona. I llavors aquest coneixement no podria arribar si canviant de mans, sinó que hauria d'haver arribat una persona juntament amb aquesta peça. Llavors, na Irene, per defensar o per donar-li més força en aquesta hipòtesi, que ella sempre diu que és una hipòtesi, serà difícil de comprovar, diu que la medicina egípcia en aquest moment, entorn al segle II, III, IV abans de la nostra era, és una medicina desenvolupada i que és normal trobar metges egipcis a diferents llocs de l'imperi romà. Llavors, clar, estem nosaltres menor humana, però sí que està dins aquesta influència també. I llavors ella proposa que devia ser que podria passar que un metge egipci arribés a Menorca amb aquests coneixements i que per això aquesta estatueta a l'aula. També és cert que sembla ser que els posttalaiòtics eren bastant permeables en els déus d'altres llocs, igual que trobam a Tanit, també dins i tal. No sé, jo la resposta que li vaig donar a Irene és dir que, com ho va explicar, li vaig donar una hipòtesi molt ben plantejada, molt difícil de demostrar i que segur que si va venir un metge egipci a Menorca devia ser el que tenia pitjor nota, que li va tocar escolt del món quasi perquè estàvem allà enmig, però no puc dir res més sobre el tema. Gràcies per la conferència. Jo volia fer una pregunta. De tots aquests estudis per l'evolució de l'arquitectura o dels monuments a Menorca, s'ha fet alguna interrelació amb la cultura dels Millars, amb la cultura de l'Argar o amb els Nuraghi de Sardenya? Gràcies. Bueno, això ho explicaria millor un Rafa Mico que està allà darrere, jo ho provaré. Clar, la part de l'argàric és més antic, llavors són societats molt... La societat argàrica és molt jeràrquica a nivell de fabricació ceràmica, metal·lúrgica, està molt més desenvolupat que el que trobam a la primera gent que arriba a Menorca, llavors és difícil que hi hagi una relació. En el que he vist de les últimes excavacions, també amb la mateixa forma que tu ens has ensenyat. La posició, vols dir. Sí, però també pensa que les possibilitats a l'hora d'enterrar un esquelet o una posició són poques, llavors també hi ha una part de coincidència. La diferència més grossa que és que els enterraments argàrics, tot i que a vegades són dobles i fins i tot triples, també individuals, però en canvi a Menorca són col·lectius, és tot el grup enterrat en el mateix espai. I m'adeies també de Sardenyes, eh? Sí, perquè els Nuraghi també dues plaques.
Snuragi, a veure, ara és precisament el grup aquest d'investigació de ASOME, de la Universitat Autònoma de Barcelona, ha tret un article fa molt poc que una mica reflexiona sobre aquesta arribada de gent a Menorca i, està, i proposen que l'arribada d'aquests refugiats no va ser només el 2.200 o 300, aquesta primera gent que arriba, sinó que hi hauria diferents onades. I ells acaben, en la hipòtesi, però la deixen anar com a una cosa estudiant el futur, la coincidència en que les darreres noragues o l'abandonament de les noragues coincideix amb el començament dels talaiots a Menorca. Llavors, en tot cas, la relació seria... sí, ja és, que és una cosa que s'ha d'estudiar, potser a nivell d'ADN es podrà fer en un futur. S'ha d'estudiar, és més estalaiot respecte a la noraga, no la naveta. D'acord? Quan has dit lo de les càries, haveu fet un estudi, perquè clar, no només el calci influeix per al tipus d'alimentació que pots tenir càries, sinó també influeix l'absorció de vitamina D, vitamina C... I clar, si es fan estudis d'ADN, segons les poblacions, a tenir més vitamina D, per exemple, nosaltres, que som una població que rebem molt de sol, tenim menys tendència a tenir vitamina D que la gent del nord d'Europa. Llavors, no sé si heu fet algun estudi d'ADN o genològic per poder saber aquests problemes de la dentina, perquè si poden venir d'alguna altra cosa. Bueno, el tema de l'ADN antic és complicat perquè encara la metodologia està poc desenvolupada i, per exemple, la cova d'espàs, que sí que es van estudiar de 50 mostres extretes, si no recordo malament, només 20 el van poder seqüenciar i només es va poder fer en l'ADN mitocondrial, que és el que es transmet per línia materna. Llavors és complicat. De totes maneres, a nivell de càries, el que sobta és que són poblacions que en espai i en temps són molt properes. Llavors el que hem d'estudiar és a veure quines diferències hi pot haver també de diferències de recursos, és a dir, d'alimentació o algo que els fa diferents. Seria sacàries, però sacàries jo aquí l'entenc més com per consum d'algo, perquè a nivell genètic som, clar, haurien de fer, no?, de ses arenes també, però si estan a nivell en el mateix territori i en un temps molt proper. Sí, seria una possibilitat que sigui genètica. De totes maneres, jo tinc esperances de que es facin més estudis a nivell d'ADN a Menorca i a Balears, perquè clar, ara les preguntes que, mira, aquesta me l'apunt i a veure, hauré de tornar a explicar si hi ha resultats o no. A tu. Hola. Hola. Aviam, pels profans, diguem, interessats en conèixer el patrimoni prehistòric en general, i ara dic prehistòric perquè des del dolmènic fins al post-talaiòtic, diguem-ho així, que no sigui bibliografia superespecialitzada, o sigui, els articles de jaciments concrets, etc., per trobar les ubicacions, que és que hi ha la trentena o quarantena de coses, diguem-ne, seleccionades per ubicar i poder més o menys trobar els jaciments. Clar, a part de les guies que hi ha, en el Consell Insular, demanant específicament, t'expliquen, i després, per exemple, hi ha el llibre, com es diu, Geografia i Història de Menorca, que és de Mascaró Passarrius, que són diferents tomos, i allà hi ha publicada la carta arqueològica de tota l'illa. El que passa que, clar, està publicat segons les finques allà on es troba, llavors hi ha un pot de feina també d'anar de recerca, però és part de l'aventura.
Jo quan vaig a cercar un jaciment que no he vist mai, doncs és un poc mitja aventura i mig més o menys saber on vas. Sí, no és que et donin l'UTM exacte, sinó... No, després allà Mascaró Passarrius va publicar un mapa arqueològic, que també hi ha molta cosa, surten molt de jaciments ubicats, i després si tens paciència, i això t'ho dic extraoficialment, per internet roda un arxiu d'aquests de, que li diuen KML o KMZ, d'aquests de Google, que es diu algo així com Yacimientos de Menorca o una cosa així, però has de tenir paciència per trobar-lo. Però potser hi ha 50 o 60 ubicacions aquí. Val. I una altra cosa, has donat una referència, és molt ràpid que no he pogut anotar, d'una tesi a internet sobre navetes. Sí, Simon Gornés. I és Simon Gornés, Simon Atxero, Gornés. És autor i es títol, deu dir alguna cosa com, deu sortir la paraula navetes, la tenc i l'he llegida, però el títol no el tenc present. Val, molt bé. No, i una última cosa, els hipogeus, la datació és... No s'ha trobat res, no està clar. Els hipogeus, aquells que passen molt ràpid, els de planta allargada. Sí. A Mallorca, aquells hipogeus... Ara t'ha deixat de memòria, me'n puc equivocar, però et diria que no sé si són 1.600, 1.400, d'aquest naviforme, primer naviforme, però t'estic xerrant que potser m'equivoque, eh? I com això es queda gravat, malament. Bueno, d'entrada, moltes gràcies per la conferència. M'ha cridat molt l'atenció que no tenim cap referència a com enterraven durant l'època talaiòtica. És una època, ens vaig entendre l'altra vegada, hi ha un creixement poblacional, hi ha una agrupació de poblacions, i en canvi no sabem. Teniu alguna hipòtesi? Bueno, si entenem l'època talaiòtica, ara més o menys sembla que a partir del 1100 ja hi ha talaiots en actiu, diguéssim. Llavors, aquí sí que tenim restes, perquè les coves i les navetes fins a l'800, 850, però allà en ties 8 seria els darrers segles de talaiòtic, entre el 800 i el 500, una cosa així. Llavors, allà una datació, si no m'equivoc, d'un hipogeu a Sublagall, que ja seria el carbonitzat associat a restes humanes, però només hi ha una datació, no hi ha un estudi fet, i coincidiria amb aquesta època. Allà si pugeu 21, que també ara es pot trobar per internet, i també un dels autors, en Simon Gornés i na Joana Gual, que el problema de si pugeu 21 és el que deia abans, que era un expoli, però bueno, tot i així ha donat un poc d'informació. I hi ha una cova que es diu la cova d'Ana Prior, que també hi ha unes datacions, el que passa que també està molt remenat, hi ha després nivells d'enterraments en calç, i que tenen petites notícies, però que encara hi han de fer molta feina per veure si realment us donen informació. Però de totes maneres, tan poca cosa no té molta lògica amb el que tu comentes, però perquè potser en aquest moment la cohesió de despoblat o la importància és el propi poblat o és estar a l'allot, llavors no es dona aquesta visibilitat, aquesta importància en els avantpassats, no? En el sentit que una mica és això. No sabem, la gent es moria, això segur, no? Ara, potser no els enterraven, els deixaven que fossin allà, es poden tirar la mà, o potser un dia els trobarem tots junts. Això és una de les grans preguntes que tenim, però bueno, no ho podem saber tot, perquè si no es me quedaria sense feina. Res més? Bueno, doncs, per aguantar-me, em sap greu, perquè m'he xerrat molt.